ceràmica, l'arquitectura... Com s'integra el vostre projecte amb l'arquitectura? O millor dit, amb l'arquitectura de Nova Concepció? Bueno, el temps ens ha portat a tipus de feina dintre del món de la ceràmica amb certes peculiaritats. Una és una part doncs, de restauració, una altra d'una pseudo-seriació i una altra la col·laboració en projectes contemporanis. A mi m'interessa molt més col·laborar amb projectes contemporanis perquè trobo que és un acte molt més lliure que no pas la restauració. La restauració jo la valoro molt perquè n'he après molt restaurant, però no és pas el que em fa més il·lusió. O sigui, no? Que em vegin a mi com un restaurador doncs és un aspecte, una part de la meva feina. El projecte contemporani fa que cada projecte tingui unes particularitats i que el dia a dia sigui diferent, i això és un privilegi com a forma de vida. Hi ha algun dels projectes que recordis de manera especial? No, hi ha una sèrie de projectes que han sigut importants en la nostra trajectòria. Primer, quan va faltar el pare, doncs, que vaig encaminar el taller familiar cap a la ceràmica aplicada a l'arquitectura, a part del recolzament que sempre he tingut del meu cunyat, l'arquitecte Josep Maria Botell, vaig tenir la sort de contactar amb l'estudi PER, que estava composat pel Cristian Cirici, Lluís Clotet, Pep Bonet, Òscar Tusquets, Enric Stigman, que aquests van permetre que jo cregués que el camí que havia començat doncs, era possible de seguir. Això, les obres que vam fer amb ells, com el Triangle de Plaça Catalunya, etc., van ser una fita. Com una altra fita va ser l'entrar en contacte amb l'Enric Miralles, que aquest va donar una dimensió a la nostra feina que ha sigut com un abans i un després. Entremig, la restauració del Parc Güell va ser un repte important doncs, en aquesta trajectòria. Si busques informació de qui és Antoni Comella, hi apareix el teu pare, referències al Premi Nacional d'Artesania i molts arquitectes i obres de referència. Serveix per alguna cosa aquesta mena de premis? El reconeixement no arriba més aviat de la mà de la feina? Bueno, els premis, jo no seré tan hipòcrita de dir que no m'interessen, perquè el que realment certifiquen és que estàs fent una feina ben feta i és estimulant per seguir per la propera. Això no vol dir que vagi darrere dels premis com una forma de realització personal. És un cop a l'esquena que agraeixo. No? Hem d'entendre que a la gent li costa entendre la feina d'un ceramista? Potser fan falta referents? La feina d'un ceramista és la d'una persona que intenta, quan li arriba un projecte per la consulta de l'arquitecte, intentar, en el meu cas, intentar resoldre el projecte tan pròxim a la idea inicial com sigui possible. Sempre llavors hi ha limitacions pressupostàries, tècniques, etc., que poden limitar aquesta col·laboració, i que va un gradient des del que t'encarrega una cosa ja molt concreta o de l'altra que desenvolupes des de bons principis, de bona concepció del projecte. Això fa que hi hagi tot aquest gradient que sigui interessant i que el que he dit abans, doncs, no? Que el dia a dia sigui diferent. No? I la pregunta que no et deuen haver fet mai, un ceramista com tu és un artesà o un artista? On és la frontera? Aquest és un terme que no em preocupa en absolut. Intento fer les coses amb els mitjans que tinc, tan bé com sé. Que sigui artesà, que sigui artista, a vegades artístic, a vegades depèn només del concepte i del discurs que hi ha darrere de la feina que fas. No ho sé, a vegades hi ha components que es barregen, però la veritat és que no em té interès acabar-me de classificar on sóc, si sóc artesà, si sóc industrial, si sóc artista. No m'hi sento d'artista. La teva obra, en tots els àmbits, hem d'entendre que és fruit de la creativitat i del treball. On et sents més còmode? En obres de renom, com el Mercat de Santa Caterina, el Pavelló Itxí o Vilanurbs? O pel contrari, és més fàcil en petites coses com podria ser la fotografia, sense tant d'encorsetament i transcendència? És que, en el fons, és un problema de...